Anem a veure. D'aquesta pandèmia que patim podem treure lliçons ben profitoses per poder pintar el futur de molts colors en què intervinga l'esperança i la il·lusió per viure en un planeta en què puguem haver revertit les amenaces sanitàries, les socials, les econòmiques, les laborals i fins i tot les polítiques no desitjades. D'ara en avant no podem caure ni en la manca de previsió ni en la manca de reacció, perquè a OSAES que estem ben avisats i avisades del que es pot desencadenar a partir d'ara. Tenim 9 anys per revertir aquesta emergència climàtica que ha desembocat en una autèntica alarma sanitària. El futur l'hem d'edificar sobre la justícia social i la solidaritat, però mai sobre aquesta mal denominada llibertat construïda sobre la ingesta de cervesa, la massificació de la festa nocturna. Mireu, per ahir no anem bé.